Créixer al Bellvitge dels anys 70 no era gens fàcil. Per aquests joves, el bàsquet va ser molt més que un esport. Va ser l'oportunitat de tirar endavant. 40 anys després, és el moment de tornar al barri. Mira tot aquell cabell. Aquella mena de pantalons vermells. I casco ha seguit el seu camí. Aquella imatge la porto sempre amb mi. Una finestra al passat. Luis Marrondo té 62 anys i tota la seva vida ha girat al voltant del bàsquet. 1975, l'Hospitalet del Llobregat. Un grup de joves es coneixen al centre social del barri i munten un equip de bàsquet. Neix una amistat intensa, neix una família. Però el temps passa i fa molts anys que han perdut el contacte. Marrondo donaria el que fos per retrobar-los. I per això s'ha marcat un objectiu. Repetir aquesta fotografia amb les mateixes persones i al mateix lloc 40 anys després. Lluís Marrondo, però em sembla que t'hem de dir d'una altra manera. No? Em diuen Marri. El Marri. Sí, per abreviar una mica. Per què vols repartir aquesta fotografia? Per què vols retrobar-los a tots? Fa molts anys que no ens veiem. I en aquesta època jo crec que tots eren feliços jugant a bàsquet. I jo tinc un gran record d'aquesta foto. Estàvem força units tots. I era un passar-s'ho bé. Anar un diumenge al matí més a saber on, i acabar, i anar un altre cop al bar Vendrell, on ens juntàvem, i fer doncs, la cerveseta, la Coca-Cola. Jo era un noi tímid, em costava socialitzar-me amb la gent, i per això aquest grup de gent i els que estàvem allà al centre i al bàsquet em van fer molt bé. Jo aquest grup em van centrar bastant, perquè el meu pare havia mort quan jo tenia 12 anys, la cosa era complicada. Possiblement nosaltres, a l'època aquella d'Hospitalet i Bellvitge, quan començava, doncs tenies molts números d'acabar malament. Amb delinqüència. I hi ha gent que al final tampoc van poder sortir. En un barri com el nostre, el Centro Médico Social, jo crec que li va salvar la vida més d'un. Ens va donar un refugi on estar, on discutir, on jugar, on barallar-nos. Jo vaig conèixer la meva dona al centre, però perquè va ser a la festa d'acomiadament de quan me n'anava a l'Emili. Com es diu la teva dona? Agustina. Agustina. Li vaig... Li vaig fer l'ull. Jo tenia 16, ell tindria 21. Con Luis llevo cerca de 40 años. ¿Quieres a Karina? Que me ha pasado el tiempo volando, ¿no? Y realmente ahora me gustaría que volviera un poquito para atrás, porque a lo mejor cambiaría alguna cosa, no con él. Lo quiero un montón, porque lo quiero muchísimo. De un corazón que no le cabe. Si en aquesta època de la foto t'haguessin demanat quin desig vols o quin futur vols, què haguessis dit? No, jo no tenia una expectativa sobre un futur. Jo havia una cosa que em rondava el cap, que era el tema de ser pare. Te'n recordes com es tirava? Des d'aquí les fico fins allò. Sí, no t'ho creus. He disfrutat molt del bàsquet amb el meu fill i sobretot amb la nena. L'Helena ha jugat a un nivell, al nivell màxim amb la seva edat. Ell volia això, que jo millorés el que ell no ha pogut fer mentre ell era jugador. Que també he de dir que ell com a entrenador és molt bo, eh? És molt generós. Sí, tot el que tingui t'ho donarà i tot el que pugui fer per tu ho farà. Ets molt dolent. Molt mal caràcter tens. I tu. Molt mala actitud. Som iguals. No sé jo, eh? No sé què dir-te, eh? Igual. Això el que vull és que el meu pare, a veure si aconsegueix agafar aquesta il·lusió i poder-se aixecar del sofà. Necessita una mica d'activitat. Si aconseguiu que vegi els seus amics, la veritat és que a tots ens agradarà. Tu quédate donde estás.
De les 10 persones que apareixen a la foto, n'hi ha 4 especialment difícils de localitzar. Són el Ramon Siurans, el Julián Fernández, el Luis i el Toni Lerín. Ells són els objectius principals de la meva recerca. El temps també ha passat factura a l'escenari de la foto, on hi havia una pista de bàsquet, ara hi ha les instal·lacions del Club Esportiu Alenya, de l'Hospitalet de Llobregat. Doncs Lluís, estem aquí a punt d'arribar al lloc dels fets. Hòstia, aquí han posat un pàrquing. On està la promoció de l'esport? Home, i han deixat les cistelles. Han deixat les cistelles, que no és poc. No, és molt, eh? És molt. On vau fer la foto, te'n recordes? En aquesta cistella o en aquella? Jo diria que aquella d'allà. Aquella d'allà. Jo quasi que et diria que és mirant cap aquí. Aquesta cistella és de les que es mou. Clar. Allà hi havia un banquet molt mono, sí, ja no hi és, sí, però la cistella la tenim. Anem a parlar amb els del club, amb els de la Lenya. Vale. OK? Doncs vinga, anem. Doncs vinga, però ei, les cistelles hi són. Algo queda. Què tal? Que ets l'encarregat? Sí, sí, sí. Hola, què tal? Jo em dic Cristina. Jo, Manu. Ella es diu Lluís, Lluís Marrondo. Què tal? Com estàs? I no sé si ho saps, però aquí darrere, on teniu ara un pàrquing, fa uns 40 anys es jugaven partits de bàsquet. Ah, no tenia ni idea. No, doncs és que nosaltres volem repetir aquesta fotografia que es va fer aquí. El Lluís el tenim per aquí. És ell. Això va ser el 75. Fa un munt, fa un munt. Sí, fa una mica, sí. El terra està canviat, això també, però els cotxes no hi eren. No. Creus que podrem fer alguna cosa amb això dels cotxes? Bueno, està difícil, perquè durant tota la setmana estan aparcant cotxes. Ho intentarem. Sí? Tu creus que podríem, si diem un dia en concret que podem venir, tancar? Intentarem. Intentar-ho ja està bé. Jo crec que si tornem a repetir la foto, que hauríeu de fer un partidet. Nosaltres ens morim si fem un partidet, eh? Bueno, posem l'ambulància allà esperant. Sí, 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 l'ambulància és bona idea. Aquests del Club Alenya, Déu-n'hi-do, eh? Potser serien bons contrincants. Ens passarien per sobre. Sí? Sí, però per sobre, sobre, sobre. Ho has vist? Aquest de blau i aquell de groc. Aquest home, el que fa? Aquest fa 4 de nosaltres. Per començar, ens repartim la feina. Jo m'encarrego de trobar els personatges més complicats i ell, els col·legues amb qui ha mantingut contacte. Primer pas, retrobar 3 amics que es veuen molt menys del que voldrien. En Marrondo ha quedat amb un d'ells, el Luis Izquierdo. Però el que no s'espera és que apareguin els altres dos, el Chemari i el Julio. Luis Izquierdo és el Luis. Pensa molt les coses, molt coco. És de les persones que sé que sempre puc comptar amb ell i si alguna vegada tinc algun problema, que sé que respon. Ens hem vist molt més, som grans amics. Picha. Hombre, campeón. ¿Qué pasa, Picha? ¿Cómo andamos? Yo también, como tú. ¿Cuánto tiempo sin vernos, caray? Bueno, ya me explicarás de qué va todo el tema. Pues de una foto del equipo de básquet de cuando estábamos allí jugando en Hospitalet. Por cierto, estamos jovencitos, ¿eh? Vamos, no saben lo que se han perdido. Yo personalmente en aquel momento vivía muy, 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 muy al día. No imaginaba, no pensaba, no. Mi vida lo que me ha llevado ha sido, primero me casé joven con una compañera del centro. Al poco de estar casado, pues ya vienen los nenes. También tenía muy claro que no quería que mis hijos se criaran en el barrio. Cuando un barrio no está bien planificado y no hay cosas que hacer, muchos niños habían acabado en la droga. Entonces no quería eso. Y nos fuimos a Lot y ahí se criaron mis hijos. No és casualitat que aquest parell s'hagin citat a Sitges. És un lloc mític per a l'equip, perquè aquí van venir a celebrar la seva primera victòria. I, com sempre, Marrondo ho va veure des de la banqueta. Ara que tenia una vista privilegiada de los partidos. Des d'allí se veía de puta madre. Veías las jugadas, los sistemas, cuando perdíamos. ¿Tú te acuerdas cuántos partidos ganamos aquella temporada? Uno. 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 A
El que ni el Marrondo ni el Lluís saben és que aquell equip de llegenda està a punt de retrobar dos jugadors més. Julio li dèiem el guapo, era el més jove de tots, era una mica el nen de tots, molt de la juerga, una mica caballo loco i molt bon amic també. El Xemari eren molt amics, som molt amics i serem molt, molt amics sempre. Estimat per tots, bon nen. ¡Qué guapo, nene! ¡El abuelito! ¿Qué pasa? ¿De qué? ¿De qué? Ahora están preparando. Coño, nosotros tenéis para beber, nosotros venimos en ayunas. Yo recuerdo la época de l'equip de bàsquet, que érem uns crios que volien fer coses. Jo era la primera vegada en la meva vida que jugava a bàsquet. I vam començar a jugar una lliga de bàsquet que era, pues això, provincial i que érem quatre matats. Bueno, no ganàvem nunca. No sabia ni votar. Érem dolentíssims. Además, llevàvem un pantalón corto, no com ahora. Curtet, ensenyant cuixa, marcant, i un tipillo. Mira, Julinos, mira. Ey, això era. Esta debe ser la única pelota que teníamos, no teníamos más. No teníamos menos. Solo teníamos una. Nos ponen a subasta... Y no dan nada. El Marrondo no era titular. No era de los buenos en absoluto. No era un bon jugador de bàsquet, però posava voluntat, posava esforç, posava el que s'havia de posar. A més, ho divertit que era. Nos lo pasábamos. ¿Os acordáis una vez que estábamos jugando en la pista esta? Yo iba con el pantalón de chándal puesto, porque como no salía nunca, ¿para qué me lo iba? ¿Qué te vas a cambiar? Total, que me dice el Ramón, Luis, que sales tú. Y me quito los pantalones y solo llevaba los calzoncillos debajo. ¡Ya más fuerte! ¿Nos animamos a repetirlo o qué? Venga, va. Yo sí, yo me animo. Yo me apuntaría, sí. Yo también. Conmigo para la foto contar, pero yo no me voy a poner a jugar, ¿eh? Cervezas, yo traigo cervezas. No, tú jugas. No, yo no vuelvo a jugar nunca más a básquet. No. 1975 érem joves, que es començaven a haver llibertat, que es començaven a córrer alguns discos de rock més bo del que teníem fins ara, de l'Eva Maria i aquestes coses. Ja teníem alguna música de Queen i teníem alguna cosa de Pink Floyd. Que ja es començava una miqueta a saber algú d'idiomes, que llavors pues, no sabien. I tot això ens donava pues, que culturalment ens volíem obrir. Amb el Marri, el Luis, el Xemari i el Julio, ja tinc 4 dels 10 integrants de l'equip. La cosa ha començat bé. El següent objectiu és el Graciano Checa. Ell va dissenyar les samarretes que l'equip estrenava el dia de la foto. Gràcies als desitges, sabem que el Checa treballa en una empresa d'arts gràfiques, però els seus companys de feina no me'n donen bones notícies. De moment, és dubte. Un altre dels complicats és el Toni Lerín. Era el més gran de tots. En el moment de la foto ja estava casat i tenia un fill. Fa més de 40 anys que ningú en sap res. Al Facebook hi trobo un Toni Lerín, que per edat podria ser la persona que estic buscant. Truco a l'Ajuntament de Bellcaire d'Urgell i em posen en contacte amb la família. Em confirmen que, demà mateix, el Toni serà a casa seva. I el cotxe va... Ens posem en marxa. Pròxima parada, Bellcaire d'Urgell. El Toni era l'únic casat de tots. I a més era pare. S'aixecava a les 4 de la matinada per comprar per la botiga de la... Em sembla que era la seva mare. Després treballava en una empresa de 8 a 1 i de 3 a 7. I després venia a entrenar fins a la 1 de la matinada que arribava a casa seva. Mare meva, 40 anys. Durant el viatge, intueixo el nerviosisme del Marri. Avui espera retrobar-se amb el seu vell amic, el Toni. Però aquesta no serà l'única emoció forta del dia. Ja estem, ara a casa del Toni. Anem a picar, a veure si surt. Oi, Hola! Hola! Què tal? Buenas. Ets el Toni Lerín? Sí. Doncs venim per tu. Per Marc Delgado.
¿Y eso? ¿Y ahora hablas catalán también? ¿Cómo estás? Hostia. Hostia. ¿Qué pasa? Sí. ¿Cómo estás? Bien, adaptándome en periodo de adaptación aquí. ¿Qué hace un poco que vives aquí o qué? Un año. Ya está. Llevo un año. Sí, me jubilé. Pasar. Vamos a pasar. Jo ja treballava, treure hores de son per entrenar, per meu un sacrifici, però que ho feies molt de gust, perquè a aquesta edat el que no facis allà vostres és el que les dic jo als meus nets. Si no ho fas de jove, de gran no ho faràs. Nosotros nos casamos muy jóvenes y muy enamorados, amb 18 anys. Déu-n'hi-do. Jo vaig deixar la universitat i tot per casar-me, amb el disgust dels pares, lo dejé, i bueno. Doncs el Lluís Marrondo s'ha proposat reunir a tota aquesta colla i tornar a repetir aquesta foto. Madre mía, cuántos años, cuántos. Em porta molts records perquè la verdad que hicimos un bon grup de amigos. Sí, sí, sí. Clar, feia ja més de 40 anys, no?, que no us veieu. Sí, o... i tant. Fa il·lusió tornar a trobar-te amb aquesta colla? Home, sí que faria il·lusió, la veritat, que quan te fas gran pot ser que valores totes aquestes coses d'enrere, potser es valorin. Per exemple, m'ha fet il·lusió de veure el Marri. També. Hace mucha il·lusió. Hòstia, que sorpresa. Jo no pensava... Sorpresa, de verdad. No pensava que t'hi van encontrar. Pensa que al cap de 30 anys de jugar, pues que tornaria a veure els amics, que eren un grup d'amics. Més que un equip de bàsquet, havia caliu. Us reunirem a tots i farem un partidet o què? Com ho veus, Toni? Pues yo hasta sería capaz, ¿eh?, de entrenarme. Pero no hay que entrenar nada, vamos allí a lo que salga. Yo de tiro he tenido siempre buen tiro. ¿Com creus que serà retrobar-vos? Ay, no, no quiero ni imaginarme cómo estaremos. No estaremos tan bien como tú, bandido. Tinc ja ganes de retrobar-nos amb tots, la veritat que sí. ¿Y qué haces durante el día ahora? Me distraigo mucho con la PlayStation, yo. No, mira. Te l'has trobat, eh? Fot-li canya al iaio, que... A veure si el puret aquest s'entera. Lluís, juga un rato tu. Mira. Si a tu te'l guanya el teu avi, a mi encara em fotrà més. Vinga, Marri. Preta. No seas tan guarro, vaya falta. Los míos no corren y los tuyos sí. Marri. No. Muy bien. Sí, pero es que en ataque no sé cómo hacer para que corra. ¿Qué haces? ¿Qué haces aquí? Vamos. Siéntate aquí a mi lado. ¿Qué tal? ¿Cuánto tiempo, eh? Estaban muy unidos él y yo. Muchas cosas con él, muchas. Mucha alegría. Mucha. Me ha hecho mucha ilusión. La Mari és un personatge clau per al Marrondo i per a l'equip. Es va integrar a la colla quan es va casar amb el Toni i es va convertir en la mare de tots plegats. Però ella i el Toni es van separar. Ara, de grans, tornen a estar junts. Al separar-me jo ja vaig pensar, he deixat al darrere tota una vida. 20 anys separats, eh? Y hemos tenido pareja los dos. Ella ha tenido aquí y yo he tenido ahí en Barcelona. Pero ¿sabes lo que hizo el enterar? Que se buscó una pareja 20 años más joven que él. Por eso le dio la arritmia. ¿Te habías separado del Antonio y no me avisaste? Nada, si no hubiera sabido, voy a buscarte a ti. Para mí, la gente ama que esta foto es como si fuera algo mío. Siempre en el record. Y qué farán, qué será de un, qué será de la otra, estarán vivos. Que ara va de senyora gran, però... Tu no coneixies la teva àvia. No havia juerga que no s'apuntara. Ah, jo m'apuntava atrás con tu tío, al hombre me lo llevaba. Sí que m'agradaria que fos com un punt de partida perquè jo crec que hem de recuperar aquells anys que hem tingut una mica oblidats i recordar tot el que vam viure. El Toni Lerín ja és un més de l'equip. No li ha dit res al Marrondo, però el Graciano Checa continua sent dubte. Ell va dissenyar les samarretes de la foto i sé que li agradaria molt tornar a veure els seus amics, però de moment continuo esperant resposta. Necessito bones notícies urgentment. L'únic que sé del Julián Fernández és que va marxar fa molts anys a Extremadura. Li van perdre la pista quan estava treballant en una empresa tèxtil de Trujillo, a la província de Cáceres. En localitzo unes quantes i provo sort.
Resulta que el Julián no és tan lluny com em pensava. Tu amb el Siscu tenies relació, no? Vull dir... Sí, ens truquem de tant en tant i no ens veiem tant com abans, però sí, el tinc més o menys localitzat. D'acord, perquè et volia demanar si te n'ocupes tu d'ell, doncs. Com ho veus? Cap problema. Coño. ¿Qué pasa, nen? Eso digo yo. Estás muy mayor. Anda que tú, que no tienes ni un pelo negro ya. Mira. Eso para almorzar. ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? Pues bueno, ya ves, chupado. Muy delgado te veo. Como la pipa un niño me dejaron. Ya, ya, pero te han dejado mejor que a mí. Pero tú no has ido. Ya, pero bueno, pero... O sea, esto es un año en el hospital, un año. Bueno, el Siscu era un cómplice, un colega. Cada diumenge anàvem al cine, al matinal, previo paso por la Dulcinea o el Saica. Primero había que alimentarse. Ens fotíem dos o tres plats de nata amb quatre croissants cadascun i es posava l'amo, es posava la porta per si ens fèiem un simpa, no es fiaven gaire de nosaltres. Gordo. He traído un poquito de nata, unos croissants y un poquito de chocolate. Apetito. Ya que no podemos ir... No nos dejan, ¿no? No, pero bueno, yo no le pienso decir nada al médico. No, jo tampoc. Ell i jo, personalment, érem molt, molt, molt amics. Cada divendres anàvem a sopar. I després a casa d'un o de l'altre, jo amb el meu fill, ella amb la seva filla, jo era el seu padrí, teòric, perquè no es van batejar. I ens ho passàvem molt bé, molt bé, molt bé. I hi ha molt, molt, molt bona amistat. A ti no te conviene, eh? No. Yo, para la diabetes, lo tengo prohibidísimo. Pero, ¿sabes lo que te digo? Yo voy a por la nata. Jo vaig començar a treballar, com tots nosaltres, als 15 anys. Tota la meva carrera professional ha estat a la logística i a les compres. He voltat molt d'empreses, he canviat 7 o 8 empreses, per arribar a una direcció i, bueno, bé. Oye, por cierto, tenía yo una foto por aquí que tenemos que repetir. Mírala y llora. Ah, pero yo era muy guapo y con mucho pelo. Sí, teníamos nuestro mercado, ¿a que sí? Jo era més guapo que el guapo. Sí. Fèiem guateques, en el bon sentit, doncs cada com podíem, un cop o dos al mes. Llavors, això t'ampliava el cercle a les dones, clar, a les nenes. El otro día alguien me recordaba que tú y yo siempre estábamos discutiendo en la pista. Claro, para jugar. No, para jugar no, discutíamos per se, porque iba con el... Tú y yo hemos discutido siempre. Iba con el tema. Así que... No, tío, nos lo pasábamos muy bien. No, lo bonito fue al principio que jugábamos todos hasta el Chemari. Sí. El Chemari es la hostia. Pásamela, la cara. Y el día que se quedó en medio campo con la pelota, que no sabía ser... Yo sabía que... Yo sabía para dónde atacaba. Es que... La base de tot aquest esport o tot això que vam muntar nosaltres era l'amistat. Jo ho vaig deixar de jugar ja quan ja va començar a jugar gent per jugar, per guanyar i per tot això. Nosaltres... Jugaban para pasar en su vez. Pues bueno, tenemos que hacer esta foto otra vez. ¿De desnudos? No, la de desnudos, no, no. ¿Así? No, no, así, así. Querían que jugáramos un partido también. No, yo no puedo. Y les dije lo del dedo sexual. ¿Estáis locos o qué? Yo no puedo, no puedo. La verdad es que no puc. Yo ahora, como digo el meu neuròleg, he de caminar como los asas. Mirant cap endavant només per despisto una mica, torrontullo i em foto dos euros. ¿Me vas a ayudar a encontrar a Ramón o qué? A Ramón sí. ¿Sí, no? Sí, Ramón lo tengo localizado. Ah, pero Ramón no dirá que no para hacerse una foto. No, yo creo que no. Y si no, vamos allí y lo sacamos por los pelos. Ell al bàsquet el viu més que jo, inclús. Si és forofo. Ell era un gran jugador, inclús va estar a punt de fitxar pel Barça. Alice Cooper. Eso era... La banda de entrada de la fiesta era esta. Y el Slade, ¿eh? Era muy buena. Sis de deu. Va, que aquest partit el guanyarem. I pel que sé, els del Club Esportiu Alenya estan fent tot el que poden per deixar la pista a punt. Ja portem ja uns dies, ja, ja
ja hem fet feina, no et diré com anem, però estem fent feina. I ara ja que ja ens coneixem de fa uns dies, ja hi ha una confiança, hi ha una confiança. Què hi ha d'una fotografia versió 2.0? N'hi ha la foto, bueno, la foto oficial, la foto del tratge, i després va n'hi haver una foto. Ah, ja sé per on va, ja. Ja sé per on va, ja. Hay una foto diferente, que somos los mismos del equipo, pero que está hecha en un momento diferente y determinado. ¿No? Completament despullats, per què no ho digo? El guapo, just al centre, el primer. Tu no surts. Bueno, vale, jo no surto. Va, què li farem? És que el Xamari era millor que no sortís. Diuen que jo tinc una cosa que no tenen ells. Sí que la tenen, però no la tenen. La veritat que sí, que havia un que destacava. Sí, que és veritat, sí, ja me'n recordo. I sé qui és, eh? Ara, el que ha ensenyat la foto... La porto jo al mòbil i en quan puc l'ensenyo, vull dir, allò d'ensenyar-te en pilota, i este soy jo. No te n'enriguis. Vinga, anem a menjar alguna cosa. Vale. I després continuem. Molt bé. Mira, pues unes patatetes, no? Potatoes. Potatoes. Hola, què tal? I una aigua agafaré. I una aigua? Sí. Vinga. Agafa set, oi? Vols? No, gràcies. O, si no, també us podríeu prendre aquí... Una paella per quatre. Una cerveseta? No. No? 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 Com ha canviat els temps, veritat? Sí. Sí? Sí. I ens cobraràs o, por los viejos tiempos, ens convidaràs? Me parece que lo va a pagar. Perquè em sembla que aquí tenim un altre dels protagonistes de la fotografia. El Julio! Hòstia, tio. ¿Cómo estás? Hostia, no nos podemos ni abrazar, ¿ya? Oh, no te conocía. Julián, el tipo, era un tío bastante inteligente. Era de mecánica. Fue el primero de nosotros que tuvo coche. Se compró un 850 de octava mano. Hasta 50 kilómetros por hora yo creo que los cogía. ¿Y la barba? No, eso ya me quité de fumar y de barba. Bueno, de fumar, vale. De fumar, yo creo que hemos dejado de fumar casi todos. Cuando he visto a Marrondo, me he quedado... ¿Cómo expresarlo? Satisfacción, o sea, unos recuerdos muy bonitos de tiempo atrás. Claro, yo te recordaba que casi te has hecho donante de pelo. Bueno, ¿has visto a José María? No. José María tiene ahora mismo una autopista por aquí. Está empezando a salir pelusilla otra vez. Que vamos, que se debe estar dando masajes o algo. Todos hemos cambiado mucho. Hasta que no entras un poco en detalle, en hablar, y entonces sí te das cuenta de que lo conoces. Y sabes quién es. Vamos, si nos encontramos en la calle, ni nos conocemos. Nos cruzamos. Nos miramos así, como diciendo, yo estoy más delgado que tú. És aquesta foto. Sí. És del 75. Aquí esteu uns quants. Alguns ja els estem trobant, altres encara ens costa una miqueta, eh? Yo perdí el contacto a partir de que me fui al servicio militar. El servicio militar, que lo hice en Valencia, ya no tenía contacto con ellos. Y cuando me vine aquí, me marché fuera a trabajar. Si otros talleres estaban en Cuenca, pues yo estaba en Cuenca. Si otros talleres estaban en Extremadura, yo estaba en Extremadura. Donde fuera, en el resto de España. Las multinacionales llegaron a coger los productos que nosotros hacíamos y se llevan a otros países más baratos que España. Entonces me volví aquí a Cataluña. En Cataluña estuve 7 u 8 meses que no pude hacer nada porque no encontraba nada, hasta que me salió la oportunidad esta de la gasolinera y me vine a trabajar aquí. I com estàs tu per a jugar a un partido? És que el Marri té una proposta per fer-vos. El Marri us vol tornar a reunir a tots o a tots els que puguem i fer un partidet. Si sacamos un partido. A mi m'agradava jugar al bàsquet, però el que més m'agradava era estar con el grupo, porque si mi amigo era malillo, yo era más malillo que mi amigo. Si él chupaba banquillo, yo chupaba más banquillo. En esa época era muy libre, o sea, no necesitaba atarme a nada. Era yo. ¿Te atreves a lo de
la foto i el partido o què? T'atreveixes? Comptem amb tu? Madre mía, esta gente están muy locos. I han trobat un que us faltava. Claro que diga, macho. Volver a vivir unos años muy, muy bonitos. Muy, los mejores de mi vida. És l'últim dia abans del retrobament i hem aconseguit fitxar el Julián. Però les coses se'm tornen a complicar. Hi ha un personatge de qui ningú en sap res, el Luis. Esbrino que, per motius de feina, passa gran part de la vida a l'altra punta del món i que no podrà ser a la foto. A més, continuo sense saber res del Ramon Ciurans. Per si això no era suficient, tampoc tinc clar que la pista de bàsquet estigui a punt per demà. És moment de parlar amb en Marri. Doncs, Lluís, no tinc gaires bones notícies. No? No, perquè, a veure, mira, l'Izquierdo, el Julio i el Chemari estan ok. El Julián, ok. El Lerín, ok. Però el Lluís no, i és un no segur. El Graciano no sé segur si podrà o no podrà. Els Ciurans, de moment, res? Bueno, el Cisco em va dir que ell podia trobar-lo o podia intentar trobar-lo. El Cisco. Que ells tenien molt bona relació, molt després d'acabar el bàsquet. Ho intentarem. Vale, perfecte. No prometo res, eh? Pot fallar algú que no tingui aquest record que tenim nosaltres. Ho dubto, perquè si poden, jo crec que el 90% venen. I després està el tema de la pista de bàsquet, que està complicat, perquè els del club ho han intentat, però no m'asseguren que per demà puguin treure o no deixar aparcar els cotxes, perquè depèn del partit, de la gent que vagi a veure el partit. Quina decepció que estigui ple de cotxes, no podrem jugar. No és excusa, eh? Jo penso treure els cotxes perquè tu no tinguis excusa per jugar. I si porto un justificant del metge? No, canviem el dia. No. Bueno. Ok, doncs m'encarrego de Graciano, dels Ciurans i de la pista de bàsquet i em poso a treballar. Ja, si no et dona temps d'alguna cosa, tu aparca-lo de la pista. Tu entrena. Sí, molt. Hola, Cisco. Mira, és que estic tenint problemes per trobar el Ramon Ciurans, val? I necessitava saber, sisplau, si tu sabies el lloc d'on treballa. A Castellbisbal. Sí, i el nom de l'empresa? Som Gràfics. Som Gràfics. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, eh? Ens veiem en una estoneta. Adéu. A última hora localitzo en Ramon Ciurans. Era el crac de l'equip. De fet, va anar d'un pèl que no jugués al Barça. I resulta que era ben a prop. Treballa a tocar de Sant Quirze del Vallès, on viu el Marrondo. Ramon era el no va más. Tenia un tiro absolutament demoledor. El millor jugador sense discussió. Molt competitiu, s'emprenava una mona. Amb la primera cervesa ja se li passava. Ramon Ciurans, t'estem buscant per algú bo, eh? T'estem buscant per una cosa del passat, de fa uns 40 i pico d'anys. Hi ha una persona que us està buscant, a tu i uns quants més. D'algun grup. D'algun grup? Ostres. D'aquest grup. D'aquest grup. Érem magnífics. I hi ha un d'ells que us vol reunir a tots? Qui creus que pot ser el que us vol reunir a tots una altra vegada? Era un que jugava molt poc. Del Marrondo. Del Marri. És que el Marri és un sentimental. Ell era dels que sempre... Encara que no jugava, era el que feia grup. No jugava gaire, pobre. Bueno, ell deia que anava als entrenos per dutxar-se i als partits per dutxar-se i afeitar-se. Vull dir que amb això es donava per satisfet. L'important era el de després.
quan el Barça em va dir que en principi estava interessat en fitxar-me, quan vaig arribar a casa i ho vaig dir, mon pare em va dir que no, que quan fos bo ja m'anirien a buscar si era bo. Llavors, si t'has de dedicar a això o et guanyes la vida una mica bé, que en aquell temps no era el cas, o no podies convalidar el treballar amb anar a entrenar cada dia. Jo abans era solter, m'agradava molt la juerga, com a tots els joves, suposo, i després ja et cases, tens fills, vas tirant, et vas plantejant més doncs, que tens que ser el sostén de casa teva i anar tirant. Si et dic que us reunirem a tots i, i que aquesta tarda farem uns tirs... Aquesta tarda? Aquesta tarda. A mi em faria il·lusió, però... No? Com en aquella època que ho fèieu així també tot a, sí, a lo loco, improvisar, però això també. Però ara és diferent època, ara estic treballant i... Escalfant. Ei, heu pintat la pista. Has vist? Que maca m'ha quedat. I aquest sillon? Què et sembla? Em sona molt, no? Et sona molt? Sí, com sí, et sona? Sí, sí, el de casa. Com... És que és el teu de casa. Hola. El sillon aquí. Aquí tenim el Txemari, sí. El Lluís. Què passa? Què feu? Ja t'han portat el sillon? Me han traït el sillon de casa. Què dices? Ei, company. Hola, hòstia. Hola, abuelo! Què dius, xaval? Home, el marrón doncs, ha demanat una ambulància. Una ambulància? Un desfibrilador aniria bé, eh? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Campeón! Te queda un pelo, eh? Sí. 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 Ja tenim l'equip, ja podem jugar. Ja tenim aquí, sigui un reserva. Jo la banqueta, jo la banqueta. No estàs amb un estor de bon, que eres un suport, home. Bueno, nois, que no es digui que no sou tots. Hòstia, Pipo! Què passa, tio? Com estàs? Hòsties, tio. Joder, Pipo, hòstia. Està mejor que entonces. Què tal, tio? Veo bien, tío. ¿Cómo estás, campeón? Estás muy viejo, ¿no? ¡Míralo! ¡Míralo! Esto es un banquillo bien preparado. Sí, señor. Un banquillo de peso. ¡Hostia, vas, tú! ¿Cómo va? Muy bien. Hostia, qué ilusión, de veros. Ya. ¿Tú quieres ver algo? ¿Pero algo? Una sorpresa buena. Pero que pueda salir en la tele, ¿eh? A ver qué va a enseñar. La primera camiseta, qué chula. La de la foto. ¿A qué es la de la foto? Sí, esta sí, está sí. Desgastada, ¿eh, Ramón? Sí, sí. Pero es que yo jugaba siempre, tío. Sí, él la jugaba. ¿Y aquest disseny qui el va fer? Aquesta és la fet Graciano Checa. Com el Graciano no ha pogut venir, però li feia moltíssima il·lusió i volia estar present d'alguna manera, us ha fet un regal. La samarreta per avui. Versió 2.0. Graciano! Se le va a echar mucho de menos. La Mari no ha podido venir. Tapa chucha. La Mari ens ha deixat un vídeo, perquè com no ha pogut venir, tenia moltíssimes ganes. M'agradaria que fos possible de juntar-nos com a mínim una vegada a l'any i fer un dinar. Que vinguin aquí a casa meva, que los que vulguin vindre, que vinguin, que les portes estan obertes i vull... I no que vull, quiero hacerlo. Quiero hacerlo es una comida a todos juntos aquí en Barcalla de Ullera, en casa meva. Espero que vengan y estar amb ells tot el dia i disfrutar amb ells. Bueno, sí, Mari, que sí. Agafa data. Sí, sí. Oye, ¿nos hacemos una foto en pelotas otra vez? Barri.
els he trobat a quasi tots. Ara gaudeix, gaudeix de tots els teus amics, del teu superclub. Molt bona feina. Un guapo. Moltes gràcies. De res. A tu. Vinga, xato, a jugar. Mira, ya tenemos público, mira. Ja saps quién es. Hem tingut una mica de problemes. Els contrincants havien de ser els del Club Alenya, però no podran venir. Hem hagut de buscar alguna solució a última hora. El que hem trobat. Doncs vinga, vinga aquest partit del Bar Vendrell. Vinga, que anem. Esforç per retrobar persones que fins que no les trobes no saps quan les trobes a faltar. Et trasllada un altre temps. És una segona oportunitat per trobar-nos un altre cop i continuar sent que van ser amics. Nuestra vida se ha ido porque nos ha llevado la vida, pero de alguna manera aquello que dejamos lo hemos vuelto a encontrar exactamente en el mismo sitio. Yo hace 40 años no me hacía un balón, te vienen recuerdos, las bromas que nunca estábamos cuando estábamos cambiando, que si tú, que si yo, que si más larga, más corta, pues... son recuerdos. Y es maravilloso, es un día fantástico. Fa més de 40 anys que no veus algú ni que... no sé, que hi ha sentiments. Un dia meravellós, molt bé, ho he passat fantàstic. El retrobar-nos després de tants anys és una meravella. Vamos, Toni, de la banda, eh? Vamos, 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 vamos! Esa es la de siempre. A veure, nois. A veure, Ramon, mira. La mà tocant al terra, molt bé. I l'altra mà amb el Chemari. El braç aquest cap a l'ombro. A veure, xisco, perquè així no te'n vagis tan ara. Si le compras un desodorante o me voy. Puedes bajar el león, no pasa nada. No, no, yo es que me gusta... No, bájalo. El narcotizante tiene que ser la hostia. Marrondo i companyia. Em fa feliç haver-los pogut reunir més de 40 anys després. Sempre van ser molt més que l'equip de bàsquet del barri. Van ser un grup d'amics, una família. D'ara endavant, ho tornaran a ser. Okay, vinga, va, nois, que ho tenim. Que ho tenim. Marri, jo la foto amb pilotes, al final no l'he vist, eh? Home.